Som un grup d'universitats europeus que col·laborem per crear un campus transnacional, integrat i inclusiu. Hem passat d'una època en què quan se'ns preguntava per què servia la investigació, doncs dèiem generalment que era una mica massa complicat per explicar-ho, a explicar-ho amb naturalitat i amb un llenguatge entenedor. No només això, sinó ja a dissenyar projectes que des d'un inici ja estan pensats per ser traslladats a la societat. Per tant, imagineu-vos, pertànyer a un grup d'universitats que d'aquesta traslació en fan el seu primer objectiu. No només és molt engrescador des del punt de vista formatiu i des del punt de vista social, sinó que jo crec que indica que estem clarament en un grup d'universitats que han entès cap on va el futur. Conèixer persones que estan tan compromeses amb la docència i amb la millora de la seva docència com a professionals realment ha sigut una relació inspiradora per mi. Aurora ens obre la possibilitat de comprendre què és la sostenibilitat i com aplicar-la a la nostra institució. Voldria enviar un missatge engrescador a tots els que hem viscut l'experiència molt interessant de tenir estudiants internacionals a classe. Això fa que la classe sigui interessant, diferent, dinàmica. Doncs imagineu-vos aquesta experiència que tots hem viscut multiplicada per bastant. Estem en una xarxa d'universitats on tindrem fàcilment estudiants d'Itàlia, de França, d'Alemanya, del Regne Unit. Això farà que sigui molt interessant anar a classe. Per tant, us animo a que hi participeu i estic segur que tots ens ho passarem molt bé. Jo us animo a participar en el projecte Aurora com a manera de millorar com professional i a nivell personal també.